Bon dia. Bon dia. Dia 5 de Sitges. 5 pel·lícules. 5 pel·lícules. Dia 5, 5 pel·lícules. Avui per això ens dividim, no? Ens dividim, cada un veiem diferents moments. Ella va sola, ell va sol, jo no vaig sol. I després jo marxo a treballar i els abandono i ens tornem a trobar. Exacte. Vale, comença la pel·li d'aquí 8 minuts i hem d'anar a un cine que està a 20 minuts d'aquí. Què digues? Està a 20 minuts. Ah, sí? Sí, som. Every once in a while, I see a man in that chair who could just as easily be on this side of the table. That muscle's just for show. Helps me lift stuff. Man principle. Relinquish it now. You know the difference between right and wrong, and you have a moral compass. I knew before you told me that you got an American flag in your home, you probably got more than one. Acabem de sortir de la primera pel·lícula d'avui, hem començat molt bé, amb Brawl in Cell Block 99, de Craig Zahler, director que fa 2 anys vam veure Bone Tomahawk aquí a Sitges. I per sort també ha sigut una sorpresa, anàvem amb unes expectatives no molt altes, ens feia una mica de mandra, però realment és una pel·lícula que va creixent, que la primera hora és com que és molt lenta, et va portant per la història, però a mesura, hi ha un moment, el moment en què ja entra a la presó comença tot, la violència, realment. És molt divertit, a més, veure a Sitges, perquè en cada moment de violència la gent aplaudia, s'aixecava no, però aplaudia, cridava, ha estat molt bé. El més important de la pel·lícula és el tractament que té sobre el ritme, crec. És dir, que et va portant a poc i et va donant, també els punts de gir són tots sorprenents, això està molt bé, i és una pel·lícula que hem gaudit molt. Maybe you could give our blog a shout-out? A shout-out from me would be a little off-brand. I have 15,000 followers. You know what that means, a community like this? More to the left. His heart's more to the left. You're just hitting bone, dude. I'm trying. Acabo de sortir de Tragedy Girls. És una pel·lícula molt bèstia i sanguinària, però alhora molt còmica. M'ho he passat superbé veient-la. Jo crec que la pel·lícula intenta fer una crítica als rols que es generen als instituts americans, perquè veies perfectament el guaperes, les cheerleaders, el no sé què, el no sé quantos, i com es burlava de tot això, barrejat amb sang i comèdia. M'ho he passat superbé veient-la. Era molt divertit perquè cada cop que hi havia una escena sanguinària, tot el públic s'aixecava, aplaudia. Acabem de sortir de 2 pel·lícules molt seguides, Revenge i The Little Hours. La primera, que només l'he vist jo, Revenge, era molt dolenta. Parlava sobre... Era un thriller feminista, en teoria, relacionat amb la sang i els líquids. I eren una parella que s'anava a una casa al mig del desert a passar uns dies i s'arribaven uns altres, uns amics del tio, i llavors violaven la tia i a partir d'aquí comença com tota una història de venjança i de violència, però molt explícita, molt sobrada, passada de voltes i no m'ha agradat gens. I després hem vist The Little Hours. Després hem vist The Little Hours, que sí que he entrat jo. Bring me his goddamn balls. Preaching to you little bitches, did you hear what I said? Girls can be tough, I'm not gonna lie. They can be very tough. What is this shit? It's a turnip. That's not a turnip, it's shit! Who are you? Not fair, you're just stuck here with all these bitches. És una comèdia molt passada de voltes, que passa en un convent de monges, al segle XII, que podríem dir... No és que hi hagi molta història. No, realment et mostra la situació del que passa en aquest convent i sobretot és una
o sigui, les monges que són revolucionàries, parla molt sobre el sexe, vull dir, monges lesbianes, monges... Sí. Bueno, realment molt lliure, una pel·lícula molt fresca, que més enllà de ser una gran pel·li, perquè no és una gran pel·li. Jo he rigut molt, és una pel·lícula que he rigut molt, però el que et deia abans que no crec que sigui una gran comèdia, però he rigut molt perquè hi ha dos actors que m'agraden molt, l'Aubrey Plaza i el Nico Offerman. A mi m'ha agradat millor, jo crec que sí que era molt bona comèdia, i sobretot que tenia un missatge amb molt criteri i molt profund. Bueno, i molt lògic també, molt de llibertat sexual en les monges. Això era molt guai, sí. When I was little, we used to move all the time. I would write these notes, and I would fold them up really small, and I would hide them. What did they say? They were just like things I wanted to remember, so that if I ever wanted to go back, there'd be a piece of me there waiting. Estan sonant les campanes de les 10, acabem de sortir de Ghost Story, a l'auditori, i realment ha sigut una pel·lícula... Ja venia amb moltes expectatives, i ha sigut molt maca, realment. Parla sobre la relació entre el record i l'espai habitable. La gent que viu en un espai i com aquest espai també reacciona amb aquesta gent, i molt a través del temps, no? El pas del temps i el record. Clar, es parla de temes molt genèrics que es van veient a mesura que passa la pel·lícula, però sí que la pel·lícula et va portant tot el rato amb un ritme calmat, lent, on hi ha molt poc diàleg, on hi ha un pla que ha sigut molt bo perquè ha durat un quart d'hora, no, perdó. 5 minuts. Potser sí. És un pla en què la Rooney mare està menjant un pastís. Crec que marcava molt el ritme de la pel·lícula, i després sí que a mesura que avançava també s'ha anat accelerant, però a fet que fos tan lenta entraves amb una sintonia, entraves com la sintonia del fantasma, no? Amb el caminar lent del fantasma que passeja per la casa. I crec que això era molt maco, animar a veure aquesta pel·lícula, no sé si arribarà a Barcelona, potser arriba al Dautor, Festival d'Autor, i a veure si s'estrena a sales.